Mireu, aquesta història passa a Grècia en una època d'aquelles que els déus i els homes encara es relacionaven. Després va acabar, ja no van venir més, no? Però una època sí. I tot això ho veurem a través d'un home que es deia Irieus. I aquest home era pobre, bàsicament era pobre perquè no li donava per massa, tenia una caseta dalt d'un turonet, tenia un hortet, allà, quatre patates no hi havia, bledes o això mateix, o puerros o coses així. I tenia un bou, aquest era el detall, tenia un bou, però era un bou que deia no sé pas que em fotré, que mengi. I el tenia pasturant per allà, ja ens el fotrem, ja veurem. I anava menjant, el bou anava pasturant. I un dia aquest home va veure 3 caminants que venien pel seu camí prop de casa i els va veure i va dir vosaltres, pugeu a descansar! Cago en no m'enteneu o què? Pugeu a descansar, home, pugeu a descansar! Cago en pugeu a descansar! Que pugeu a descansar! Collons, no ho entenc, tu. Voleu pujar? I allà els 3 personatges eren 3 déus. Eren Zeus, el Júpiter pels romans, el jefe, no? Hermes, el déu de les comunicacions, Mercuri pels romans, i Posidó, el que se'n diu Neptú, el déu del mar, no? I quan van veure aquell home que els cridava a dir què fem, pugem? Diu, i tant, si hem vingut per això, no? Per la gent, no? I van pujar i es van dir, molt bé, aviam, descanseu. Sí, senyeu, voleu una mica d'aigua, us voleu rentar una mica? Sí, us quedeu a dinar, Us quedeu a dinar, Com que no me cago en dent? M'enfado, si us quedeu a dinar, i tant, si us quedeu a dinar, vinga, va, vosaltres descanseu que jo vaig a fer el dinar. Avui ens fotrem el bou, tu, ens menjarem aquest bou, i els hi van dir, home, però si és l'única cosa de valor que tens, perquè l'has de sacrificar, si era per avui, ja està, vinga, va, vaig a sacrificar-lo, vaig a matar-lo, home, si m'ajudeu, acabem abans. I els 3 es van aixecar i van ajudar a matar el bou, no? Van fer foc, van fer brases, vinga, va, i va començar a tallar, vinga, mengeu, va començar a coure, els va donar una mica de vi, anaven menjant, tallo més, no, que no, com me cau un dia, sí, tallo més, i tant, sí, tallo més, i costelles, ara mengeu costelles, vinga, va, els hi van anar tallant, i vinga, mengeu, i no, ja no podem més, mengeu, collons, mengeu, i quan va acabar de dir, va, s'ha d'acabar, si no es llença, va, aquest per tu, i tu també, aquests 2 per tu, vinga, va, mengeu, i quan van acabar de menjar, van dir, escolta, t'has portat molt bé, però escolta, has sacrificat l'única cosa de valor que tenies, no volies res a canvi? I l'home els hi va explicar. Que ell, la seva tristor no venia de ser pobre, que la tristor li venia de no haver tingut un fill, que ell havia estat molt enamorat de la seva dona, que no va tenir fills amb la seva dona, i que quan la dona va morir, diu, he intentat tenir fills amb altres dones però no funciona. Diu, ho tens fatal, xaval. I bueno, jo m'agradaria tenir un fill. I van dir, vols tenir un fill? Doncs mira, fes una cosa, agafa la pell del bou que has sacrificat, sí, i veus aquell fangueig? Doncs fota la pell del bou al fangueig. I el fangueig van posar-lo. Van posar allà. Molt bé. Ara pixa-t'hi al damunt. Diu, què? Que t'hi pixis? Diu, bueno, posar ja. Què passa quan algú pixa? Psicològicament. Que tothom vol pixar. No us heu fixat allò? Que vas amb el cotxe, pares, i us vaig a pixar, i la gent diu, no, jo no, cap de fer, tothom baixa. Entens? I, bueno, i tots 4 es van posar a pixar allà. Diuen que el que va pixar més va ser Posidó, el déu del mar, no? És un lògic, no? I quan van acabar, doncs li van dir, mira, d'aquí 9 mesos vine a veure què ha passat. I diu, marxem, no, marxeu, us quedeu a dormir. Com que no, que s'ha fet tard, ui, no, on aniríeu ara, no. Els hi va fer un jazz, ells van dormir, i ells van passar tota la nit allà fent conserves amb la carn, allò amb sal, amb oli, els hi van anar fent uns paquets, ells hi va fer un paquet, de forma que el dia següent, quan van dir, marxem, va dir, tem pel viatge. Diu, carai, tu, ens ho fotrem, oi? Sí, ens ho fotrem. Bueno, moltes gràcies, ha sigut tan amable. No sé, d'aquí 9 mesos, vés a veure què hi ha allà, Apa, adéu. I va marxar. I als 9 mesos van allà, va obrir aquella terra que estava resseca, completament, i de dins va sortir un nen, una bèstia, no? Home, penseu que era el fill de la pell d'un bou, la terra i el pixat de 4. Entens? No és que sigui una càrrega genètica molt sofisticada, saps allò? Però el xaval es va anar polint, es va donar un tio guapíssim, que a més, com la seva mare terra, la terra i la seva mare, com aquell que diu, li havia ensenyat els secrets ja
a la panxa mateix, mentre estava parint, el nano va sortir controlant perfectament tot el que eren bolets, el que eren caça, el que eren cargols, el que era la natura, el que eren falgueres, el que era tot, i el xaval es converteix en el gran caçador Orió. I aquest Orió, esclar, li passava el que ens passa a molts de nosaltres. No tota la vida, però a vegades part de la vida, que és que tens una vocació, però tens que tenir un curro, no? Al costat, no? Dius, soc músic però treballo a la caixa, no? Aquella cosa, no? Que ens passa molt a vegades a trossos la vida, no? Entens? I aquest, doncs, no podia viure del que es diu d'una exquisitès, de la caça exquisita, sinó que havia de fer feines pels demés. I com en aquell moment a la Terra estava ple d'animals, monstres, restes de sèrie de l'època del Cretàcic o del Patràcic o el que fos, entens? Que estaven per allà i deien, vine per aquí, que vine a matar això, i el tio anava i matava aquella cosa. Després la continuava i en cobrava i anava a fer una altra feina. I un dia aquest tio, Orió, va entrar a treballar a casa d'un home que es deia Anupió. I aquest doncs, tenia una filla que li va encantar, que es deia Mérope. Li va encantar Orió. Però aquest noi, Orió, era una mena de noi així a l'antiga. Sabeu com antigament els pobles que deien demanaves permís per parlar amb la noia? Saps allò? Ell va demanar permís per parlar amb la noia. Allò que els pobles van passar. Diu, la Lluïsa ja parla amb el Jordi. Ah, doncs ja està, ja parla, ja marro. Bueno, doncs, en aquest cas, ell va demanar permís per parlar amb la filla, no? Per anar a sortir amb la filla, i el pare, Anupió, va dir, oh, molt bé, no, ja m'agrades, ja, ets un xicot molt ben plantat, sí, ja m'agrada, ja, que sortis amb la filla, sí, home, a més, escolta, si surts amb la meva filla, és que, escolta, tot això serà teu, tot això serà teu. Sí, escolta, ja que tot això serà teu, aquesta feina que t'he encarregat no me la cobraràs pas, oi? I va dir, bueno, sí, no, ja te la faig gratis. I va anar, jo què sé, a exterminar, doncs, jo què sé, hi havia granotes amb dents, ara m'ho invento, Puc veure la teva filla? Sí, però abans m'hauries de fer una feina, sí. Vull fer unes vinyes noves i hi ha uns cocodrils amb bales molt molestos, me'ls pots anar a matar? Escolta, gratis, oi? Gratis. Sabeu qui em recorda a mi aquest tio? El Millet. No sé per què sempre penso en el Millet, que devia anar als cantants i no podem pagar el coro, I bueno, va passar uns dies, però resulta que un dia aquest Anupió havia d'anar a una fira, imagino que una fira del vi, i va dir que tornaria en 3 dies. Però nano, aquella mateixa nit, Orió se'n va anar a veure la noia i va dir, nena, què fem? I tant, xato, i es van ficar al llitet juntets, no? Però resulta que el pare es va presentar de matinada. Veu per la finestra el sidral i diu, mira aquest parell, no, m'espero, elegància, abans que tot, elegància, m'espero, ja sortiran. I sí, a la matinada surt Orió. Hola, Orió, què tal? Has tornat abans? Sí. On vas? Em vaig a treballar. Però si tu has estat molt cansat. No estic cansat. No estàs cansat? On vas? A treballar? Sense esmorzar? No. Has d'esmorzar, va caure un treballador d'esmorzar. I bé, a més d'esmorzar bé. Vinga, va, seu. No, que jo no esmorzo. Pum! El va seure en una taula. Pum! Li va posar una taula, una cadira, li va posar una taula aquí al davant. I li va començar a servir de tot. Botifarra, mongetes, cornflakes, que fos de l'època. Va començar a menjar, xaval, menja! I el xaval allà menjant. I què li donava de beure? Vi. Veu, xaval, veu, me cago en dena, veu vi, home, que els treballadors han de beure vi, me cago en dena. I el tio, buja-me-la. Jo no sé si vosaltres esmorzeu amb vi, tens amb la barretxa aquella famosa que es fotia la gent abans. La qüestió és que el tio va agafar un pet com una casa i va quedar sobat, dormit damunt la taula. I diu que Anupió el va agafar així pels cabells, el va aixecar, va agafar una cullera de l'esmorzar i plochi! Li va treure els ulls. Els va llançar al mar, xof! Us imagineu la situació? Ell va sortir com va poder allà, fotent sanates contra els arbres, bum, evidentment perquè no hi veia, i va tornar al bosc, i va trobar una mica d'aigua, es devia netejar una mica, i devia començar a voler viure una altra vegada, i devia buscar alguna fruita caiguda, i caçar algun cargol o algun escarbat, jo què sé, no? Entens? I anava així, però desesperava, deia, no hi ha dret, perquè va fer la voluntat total de tornar a ser que havia estat, no?
fotut, Però de sobte va sentir una veu al bosc. Es va sentir una veu al bosc. I jo sempre que llegeixo això de sentir una veu al bosc, sempre penso, què passa, que hi havia megafonia al bosc o què? Entens? I és que en realitat el que hi havia, poder sí, era una espècie de wifi, que compartien els déus i els semideus. Aquesta veu que li deia, si una vegada aconsegueixes que la llum de la matinada et toqui allà on tenies els ulls, recuperaràs la vista. La llum de la matinada em toqui els ulls, recuperaré la vista, fàcil, no? Te'n vas a la sortida del sol i ja està. No és tan fàcil, La sortida del sol és una llum molt subtil, no? Encara que ell tenia experiència, a vegades es posava aquí, ding, i passava la llum per aquí, o ding, i passava per allà, ding. Un dia es va posar bé, però hi havia un arbre al davant. No es parava, deia, dret. Però de sobte va sentir un soroll i va començar a seguir a palpentes aquell so. Aquell sol va portar fins al mar, es veu que era tan gegant que el tio anava pel fons marí allà caminant, després devia nedar una mica, i va arribar a la illa de Lemnos, que és una illa que trobareu al mapa de Grècia. I va arribar a localitzar perfectament allà on estava aquell soroll, clinc, clanc, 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 i va començar a fer un forat allà mateix. Ara a mi m'agradaria que us imaginéssiu a sota, allà on surt el soroll. És una espècie de sala com aquesta, que és un taller, és el taller de Faistos, de Fest. A ell també li arribava el wifi, també. Aquest és Orió buscant la matinada per aquí, va despistat, Treballeu, que ja caurà, vinga, va, clinc, clanc, va seguir treballant, i després d'una estona es va obrir el sostre, va caure Orió, polseguera, allò. Què, Orió, buscant la matinada per aquí? M'has despistat, Escolta, Orió, escolta, no havies pensat que algú et podia ajudar? Us havia acudit a vosaltres quan heu estudiat aquesta història? A mi no se'm va acudir, sí? Perquè a mi no, Jo soc aquells que... Mira que és fàcil, Diu, no hi veus i escolta, porta'm a la sortida del sol. I algú t'hi posa, m'entens? Però ell no era, és que jo sol, ni se t'acudeix que pots demanar ajuda als altres, saps? I bueno, va dir, apa, tranquil, que ho arreglem. Calidó! Era un xaval que treballava al taller. Calidó! Acompanya Orió a la sortida del sol. I diu que Calidó es va pujar aquí, el va portar a la sortida del sol, el va encarar ben encarat, va marxar i el sol va sortir. Clang! Va tocar els ulls d'Orió i plom! Va recuperar la vista. I és quan Orió torna al bosc. Ja ha fet una altra vegada el guerrer, guapíssim, totes les seves facultats. I qui troba enmig del bosc? Troba a una deessa que es diu Àrtemis, Diana, que és la caçadora per excel·lència. Sabeu? Una tia, uau, de caçadora i tal. El que passa és que aquesta dona té una història, és que ha jurat no tenir rotllos amb tios, saps? Ni un tio. Inclús ha format un campament de... No, de monges no, perquè entre elles tenien rotllos, entens? Un campament de ties allà, que es defensa la natura i entre elles tenen rotllo, però els tios no hi entren, sabeu? I és curiós que va passar el que va passar el dia que Orió va convidar a Àrtemis a tirar el disc. I dius, què té a veure tirar el disc amb el que va passar? Perquè sabeu que de què va això de tirar el disc, no? Agafes un disc, tires, no? Pumba, ara tu. Pumba. 1-0, vale. Vinga, va. 1-1, vas fent, no? 2-1, vas jugant, no? Aquella cosa. I diu que el tio s'anava posant calent, cada vegada més calent. I què té a veure posar-se calent amb tirar el disc? Saps? I quan no trobis una solució a aquestes coses, busca la iconografia. I la iconografia d'Àrtemis com és? Porta un vestit molt curtet, molta gafa, molt escudaret per aquí, és molt obert per aquí, saps, també. I es veu que amb els moviments del disc, entens, per aquí li veia la mamalleta, o el mugronet. Erotisme antic, no? Perquè avui tothom va en pilotes, avui en dia a la platja, entens? Però aquella cosa que... allò que passa a Sud-amèrica, no? El pezoncito, que no se ve el pezón, aquella cosa. Oye, es trend topic en el Twitter, que s'ha vist el pezón de no sé quién, aquells rotllos que tenen els americans, no? I un moment no va poder més i es va llançar damunt d'ella. Hi ha dues versions de com va morir. Primera versió. Àrtemis, que és la que controla els animals, dona un cop al terra, plà, i surt un escorpí, ja tenim l'escorpí, surt l'escorpí, surt l'escorpí, entens, i plà, mata Orió. Segona versió. Surt l'escorpí, però Orió té temps de veure l'escorpí i comença a fugir, saps?
i al darrere l'escorpí. I sembla ser que aquesta és la versió més plausible, perquè en el cel mai veureu en el mateix pany de cel Escorpí i Orió. I mira, es van perseguint, molt cansat, molt cansat. Una persecució cansadíssima, però de sobte Orió va recordar que era veritat, que els escorpins no els agrada l'aigua, que no són un animal d'aigua, i el tio xof, es va ficar en un riu. Jo m'imagino l'escorpí arribant, i aquell fill de puta que m'escapa, me cago en l'hòstia, però a la fi, pobre Orió, es pot relaxar, l'aigua se l'endú avall, fins que va arribar al mar. Inclús amb aquell impuls va seguir una mica per la costa. I a la costa hi havia dos personatges, a la platja, dos personatges, d'esquena un, d'esquena ella, Àrtemis, la deessa que havia intentat feia temps violar Orió. I el seu germà mirant, el seu germà que es diu Apol·lo, mirant cap al mar, i quan el va veure va dir: mira aquell fill de puta que volia violar la meva germana. Mira, Àrtemis! Escolta, sense girar-te, No val sense girar-te, Series capaç d'una revolada, treure una sageta i clavar-la damunt un tronc que sura damunt l'aigua? Sense girar-te, I Àrtemis va dir: i tant, va fer FLA! Aquella fletxa va travessar l'espai, la fletxa arriba i mata Orió, Orió mor. Però els déus van considerar una cosa que és més cosa nostra que no pas dels déus, que van considerar que ningú no es pot enamorar d'una cosa que no està en el teu interior. Quan tu t'enamores d'una persona, d'una música, d'una bellesa, d'una estètica, estàs reconeixent en tu aquella bellesa. Saps? Per tant, si ell, d'alguna manera i al seu estil, s'havia enamorat d'una deessa, volia dir que la divinitat estava dins seu. Per tant, es mereixia alguna cosa més. I el van agafar, sabeu, i el van posar de constel·lació. Algú té un encenedor? Això és una estrella, vale? Sí? Aquí una altra. Aquí n'hi ha una que marca el cap. Aquí n'hi ha unes que marquen els genolls, però segons com en el cel veureu que no és els genolls sinó els peus, depèn de la vostra imaginació. Jo crec que la gent diu que són els peus, però pots dibuixar-ho com ho vols. Aquí enmig hi ha 3 estrelles, que es diuen les 3 Maries, o els 3 Reis, que es diuen el cinturó d'Orió. Aquí, a mà esquerra, hi ha una espècie d'arc, que és un arc, i aquí hi ha una estrella i dugues. I llavors tenim aquestes 3, que és el cinturó d'Orió, o les 3 Maries, el cinturó d'Orió. I aquí baix comencen unes quantes que són nebuloses i estrelles, que oficialment té el nom de l'espasa d'Orió. Vosaltres penseu el que vulgueu. Gràcies.